Bones, aquí un dimarts 28 de gener, aquí als 4 incombustibles. A veure, en Sergi Claret, ei, en Juli, ei, en Marc, ei, i jo, ei. El dia així una mica rúfol que diuen, eh? Que es bufa, ara no bufa, i bueno, intentarem sortir, a veure què passa. Bueno, companys, thank you.
Olé! Olé! Bueno! Podríeu portar-la cap allà? Clar. Molt bé, eh? Bueno, molt molete, eh? Ha sortit molt molete, eh? Molt bona decisió per enterrar, eh? Que sí? Bueno. S'estava enxufant, eh? Bueno, això s'ha de veure, perquè ganes en teníem tots, però s'ha de veure... Sí. S'estava enxufant bastant.